Molt bon dia i gràcies a tots i a totes per venir. Intentaré cenyir-me en el temps aquest que tenim, perquè si no això serà molt llarg. Primer de tot dir-vos que penso que és molt interessant el procés i el projecte que estem tirant endavant, perquè la forma que estem tenint de fer-ho penso que respon molt al que és l'economia social i solidària, en el sentit que ens hem plantejat que sigui un procés lent. Vol dir que ens hem donat un any per arribar a la creació d'aquest àmbit, d'aquesta xarxa, d'aquesta associació, però avançant en pas ferm. De les presentacions que farem avui, si us expliquem, és molt important el fet que quan vam fer la sessió de Badalona, allà ja vam intentar definir com enteníem què era l'economia social, i allà persones que ho coneixen i han treballat molt, com el Jordi, ens van fer unes magnífiques exposicions. Per tant, entenent que això ja estava definit, avui passàvem a una nova fase que era parlar de quines estratègies teníem per tirar endavant l'economia social des dels municipis. Jo no soc expert en el tema, sinó que em toca aquesta ponència més des de la perspectiva de l'àmbit polític, de com ho entenem des de l'àmbit polític. Em van proposar de fer-ho perquè vaig tenir l'acudit en les reunions de dir que havíem de parlar de l'estratègia i per tant em van dir, doncs vinga, som-hi a parlar d'estratègies. Per tant, intento fer una mica de marc d'estratègies que crec que hem de tenir en compte a l'hora de plantejar el desenvolupament de l'economia social des dels nostres municipis i a partir d'aquí, abans ho compartíem i dèiem, hem de plantejar avui estratègies també una mica arriscades perquè això ens doni una miqueta de marc de debat. El primer que plantejo és que si hi ha política econòmica municipal. Hi ha molta gent que entén que des dels municipis no es fa política econòmica, que la política econòmica només es dissenya des de les grans esferes. Des del meu punt de vista això no és així. La política econòmica no és neutra i des dels municipis també despleguem polítiques econòmiques. Vivim en un paradigma econòmic, el paradigma mercantilista, la societat capitalista, que s'ha establert de tal manera que sembla que totes les actuacions que es deriven a nivell polític i econòmic són actuacions naturals i lògiques i que no poden ser d'una altra manera. Però el desenvolupament econòmic i la promoció econòmica als municipis realment hi viu i conflueixen, diguéssim, diferents models i aquests són models que poden estar en tensió o en competència. A poc i tímidament, els últims anys han anat apareixent tots els conceptes del que en diem les altres economies i dintre de tot això de les altres economies, economies col·laboratives i tot el marc que estem intentant desenvolupar de l'economia social i solidària. Les formes que tenim de provisió de béns i serveis no són neutres i per tant la configuració econòmica actual dels nostres municipis en el fons està marcada per aquests diferents actors i la força que té cada actor per incidir. S'ha entès sempre l'economia social i solidària com un complement, com una economia annexa a la resta de l'economia de veritat. I aquest és, crec, el paradigma que ens toca començar a canviar. Parlo del tema sector públic i economia social per dimensionar la força que té el sector públic per encarar cap on ha d'anar l'economia. El pes del sector públic a Catalunya realment és molt baix, és només un 40% de l'economia, és més baix que l'estat espanyol i ja no diguem molt més baix que tota Europa, que està sempre per sobre del 50% quan no arriba pràcticament al 60%. Per tant, tenim una economia pública poc potent i una economia pública també en una part, diguéssim, com sabem, molt privatitzada i molt externalitzada. Però això no ens treu una capacitat de definir i la capacitat d'arrossegament del sector públic és molt important. Dins d'aquest 40% el pes dels municipis encara és més petit perquè està entre el 10 i el 12% d'aquest 40%. Per tant, podríem dir que la capacitat d'impuls econòmic directe sobre PIB per d'una manera d'un municipi és només del 4%. Per tant, totes les estratègies que ens plantegem hem de saber, diguéssim, en quin marc econòmic les generem. En tot el procés de definició de l'economia social i solidària hem d'entendre que és un model econòmic que, a part de totes les seves característiques, és autònom, és independent, és autogestionari i per tant hem d'evitar en tots els casos també una estratègia de cooptació, una estratègia d'absorció, una estratègia que serveixi perquè l'administració tingui l'economia social i solidària
cooptada dintre de la seva xarxa i no sigui realment per enfortir el teixit social, no sigui realment per enfortir el teixit comunitari. En l'ecosistema econòmic del municipi he posat alguns dels elements perquè és una de les coses que ha sortit a les diferents jornades de debat i que han plantejat diferents municipis. I aquí definia com què hi ha dins de l'ecosistema econòmic del municipi. Per una banda, l'economia pública, aquella que fem des de les institucions, per tant, bàsicament aquelles activitats de caràcter més monopolístic, per dir-ho d'alguna manera, o en tot cas, si no monopolístic, sí de serveis públics educatius, sanitaris o culturals. D'altra banda, l'economia privada de proximitat, que era un dels temes que sortia moltes vegades, què passa amb els comerços, els tallers, els agricultors i tots aquests àmbits. L'altre, el que diem l'economia de les grans inversions, multinacionals, grans superfícies i àmbits d'economies de grans inversions i que busquen altres rendibilitats, l'economia social i solidària i tot el que serien les economies informals. Per què comento aquest ecosistema del municipi? Perquè entenc que si bé no tota l'economia que en diem de proximitat és economia social, ni molt menys, no entra en competència. L'economia social i solidària no entra en competència amb tota l'economia de proximitat que tenim en els nostres municipis, però sí que en certa manera hi ha una economia, diguéssim, molt més depredadora, basada en grans inversions, que pot ocupar uns espais que poden destruir tant l'economia de proximitat com l'economia social i solidària. I per tant hem de veure quins són els canals que des dels nostres àmbits públics podem generar perquè això no es produeixi. I aquí és on parlem de limitar la mercantilització. Com plantegem limitar la mercantilització? D'una banda, integrar els principis de l'economia social en totes les polítiques públiques. I aquí vaig al que anava abans. No es tracta d'entendre l'economia social com una part annexa, com una petita part a tractar com un ens diferenciat, sinó en integrar els seus principis com a eix transversal en la generació de moltes polítiques, no només en l'àmbit econòmic, sinó, com sabem, des de polítiques de contractació en tots els àmbits. De l'altra banda, també és molt important desplegar marcs reguladors molt clars, i aquí posem l'exemple del marc ambiental. Si l'economia social és un concepte que el porta integrat, que forma part intrínsec de les polítiques ambientals i de sostenibilitat, això nosaltres a nivell municipal ho hem de traslladar a tota la resta d'actors econòmics. Per tant, que aquests principis de l'economia social comencin a ser transversals en totes aquelles polítiques, actuacions, ordenances i àmbits que anem treballant. I de l'altra banda, la capacitat de limitar les activitats que tenen un caràcter més especulatiu i que sabem que generen externalitats negatives. Molts cops són activitats que pels municipis també són molt llamineres, que poden plantejar a vegades una certa inversió important o una creació de llocs de treball, però que també som coneixedors, arrel del moment econòmic en el que ens trobem, de la seva volatilitat i la seva capacitat també de destrucció de teixit productiu, de teixit local, i per tant, coneixedors d'aquesta història és on ens trobem ara encarats per generar un nou model. La clau de volta, que és una de les coses que més ja s'ha començat a teoritzar, i quan la xarxa d'economia solidària ens parla de les 14 mesures a impulsar des dels municipis i totes les polítiques concretes, estem parlant, jo ho defineixo aquí, no tant com impulsar l'economia social només, sinó bressolar la comunitat. Per què? Perquè l'economia social sorgeix allà on hi ha comunitat, sorgeix allà on hi ha vincle social. Per tant, generar el jaç de la comunitat social i solidària és el que permet la creació de les noves iniciatives d'economia social. També definim aquí el concepte de que l'economia social no ha de ser només assistencialista, és a dir, s'ha entès l'economia social com aquells àmbits en els quals, com que el mercat no hi podia generar beneficis, doncs això ja s'hi dedicaran els de l'economia social, ja entraran a pal·liar aquests àmbits que ningú més els vol fer, sigui de forma subsidiada, sigui de forma voluntarista, o sigui perquè no busca la rendibilitat, sinó que busca el benestar, doncs ja hi entrarà l'economia social. Jo crec que el canvi de paradigma és entendre que l'economia social no ha de ser només per l'àmbit assistencialista, sinó que ha de servir per abraçar tots els àmbits productius i tots els àmbits de generació de béns i serveis. Per tant, posar l'economia social i solidària al centre de les polítiques econòmiques.
i entendre, com deia, que no sigui un element annex, sinó que passi al centre. I això, evidentment, passa per dotar-nos d'instruments cap a un teixit productiu i cap a la creació d'un mercat social. La idea del mercat social és una de les que més ens dona a entendre quina capacitat tenim d'intercooperació i d'interconnexió i, per tant, és un dels elements fonamentals a generar des dels municipis. I, per últim, l'estratègia integral d'economia social i solidària, on el que he definit aquí és que hem de passar que l'economia social i solidària deixi de ser una alternativa només per passar a ser un model. No només com una cosa alternativa i marginal, en certa manera, per passar a ser un model. Si no som capaços d'entendre-ho com a model, sempre serà unes pràctiques econòmiques que només es desenvoluparan aquells sectors més conscients de la societat i aquells sectors que es neguen, diguéssim, a desenvolupar o a participar d'altres formes de models econòmics. Però no podrà ser abraçat per qualsevol persona i això implica que totes les iniciatives econòmiques, totes les persones que tinguin projectes puguin conèixer quines són els avantatges, quins són les virtuts de desenvolupar un model en aquest sentit i quin és l'acompanyament que poden tenir des de les nostres administracions. Com a xarxa, per poder fer tot això, entenc que no ens podem basar només en aquella idea que forma part dels programes polítics electorals del fomentar, sinó que hem de fer un pas més enllà i hem de parlar d'objectius, hem de parlar d'indicadors i hem de parlar d'impactes. I això vol dir que en el procés de creació de la xarxa haurem de parlar de quins són els objectius als que anem a arribar, sigui en cada lloc en quins percentatges, on no hi hagi models que puc desenvolupar en un any, en 2 anys, en 10 anys, i per tant quins indicadors utilitzaré per desenvolupar-ho i quin impacte social i econòmic això tindrà. Això ho dic en el sentit que moltes vegades ens quedem en les polítiques de sensibilització, de pensar que expliquem què és però la gent ja s'ho farà una miqueta i hem de trencar amb aquest esquema per tenir objectius molt més clars. També ens cal un marc legislatiu clar, ja s'ha estat impulsant i treballant en el desplegament de la llei d'economia solidària, però segurament ens farien falta altres marcs en el desenvolupament de l'economia cooperativa i en el fet de fixar tots els criteris socials i criteris de compra pública, de tal manera que el desplegament de l'economia social acabi sent un desplegament que jo dic natural, un desplegament que no s'entengui com una cosa forçada, sinó com a part del desenvolupament econòmic comunitari. Per tant, la xarxa ens ha de servir com a instrument per fer tot això, per passar de l'alternativa al model, per fixar aquests objectius, per col·laborar en desplegar un marc legislatiu i per tenir instruments entre tots i totes que puguem replicar. Per entendre una mica la tesi del que intento dir, he explicat una cosa que és que una mica les polítiques econòmiques s'han basat en el catxol, en el tot s'hi val, mentre sigui desenvolupament econòmic, tant me fa si és un model econòmic o un altre, i el que vinc a dir és que haurem de començar a posar èmfasi i posar, diguéssim, a dalt de tot del titular o de la prioritat, un model que sabem que la resposta que ens donarà com a societat a nivell de benestar serà molt més positiu que alguns dels models que hem estat vivint fins ara. Per tant, passar del model catxol a un model molt més autocentrat i molt més definit de quines són les prioritats polítiques dels nostres municipis.